Sí, gracias, señor presidente. Una réplica rápida, pero la verdad es que no sabría per on començar. Vostè ha dit que aquesta llei efectivament és una llei dels col·lectius, però que també ha de ser una llei de les persones. Senyora Bernal, li ha traicionat el seu subconscient, és que les persones trans no són persones per a vostès. Aquesta llei és una llei... Ries, silenci. No interromp. Sí, aquesta llei és que és una llei del segle XXI, sap? Nosaltres, quan fem lleis que tenen un impacte directe en les persones trans, òbviament, a qui escoltarem seran a les persones trans. Nosaltres no som d'aixes persones que legislem sobre el cos de les dones i no li preguntem a les dones. Nosaltres som de les persones que, quan legislem sobre un col·lectiu, li preguntem sobre el col·lectiu. Aquelles lleis del segle XIX, on només un home blanc, heterosexual, legislava sobretot els altres tipus de persones, ja són d'un altre segle. Que nosaltres només li hem aprovat una esmena sobre els pressupostos, efectivament, és que a vostès l'únic que els preocupa són els diners, i és que a la dignitat de les persones no se'ls fica preu. Encara així, mos hem sentat i hem fet una transaccional per a assegurar els pressupostos. Tot l'altre, com són lleis, esmenes transfòbiques, òbviament no li les hem pogut aprovar. Després vostè també ha dit... que per què nosaltres no volem una prova psicològica o mèdica? Encara no li ha quedat clar després de totes les compareixences. És que nosaltres creiem que aquestes persones no estan malaltes i, per tant, igual que una persona cis té clar quina és la seva ideologia, una persona trans també. No estan malaltes, senyora Bernal, per això no volem una prova psicològica o mèdica. El més curiós de tot és que vostè ens ha dit que no teníem en compte l'opinió mèdica. Vaya por Dios, perquè nosaltres vam portar a un sexòleg que ens va parlar sobre això. Justament el Partit Popular és qui no va avalar en ningú moment a una persona mèdica per a la comissió de compareixences. És a dir, que vostès sí que són els que no han tingut en compte l'opinió mèdica de les persones, perquè si no s'hagués escoltat el sexòleg allí va anar. Sexòleg, sí, sexòleg, la persona professional que sap sobre sexualitat i sobre sexe i, per tant, també gènere. I, per últim, vostè ha començat la seva intervenció dient que el Partit Popular... Sí, senyories, demano una miqueta de silenci, per favor, per a poder escoltar l'orador. Gràcies. I per últim, vostè ha començat la seva intervenció dient que el Partit Popular era sensible a les persones trans. Mira, senyora Bernal, això no és una qüestió de sensibilitat. No és que a nosaltres ens cau molt bé el col·lectiu trans i som sensibles con su causa. Això és una qüestió de dignitat. I si vostès ho hagueren entès des del primer moment, avui votarien que sí a aquesta llei.